Vinga, Fefo, va. Deixa que xerris, va. Et deixa que parlis una miqueta, però no massa, eh? Mira, mira. A veure. Però... Vinga, va, que és que rellisca molt la roca. Però traure'l... Espera, que... O sea, esquerra. Ah, ja. I vas fumant, eh? Ai! Alguna cosa. Amb una maneta. Una maneta. Mira que chulo, mira per allà. Està carrascada amb aquell útil. No, això de les ventades de la setmana passada. Vaya fai. Mira vos. Max. I que és que rellisca el gos. Una empenta, va. Vinga, Fefo. Vinga. Vinga, home. Però, hòstia, és que amb una mà... A veure, quan allà arriba als 3 minuts ja el trac.